Bon dia, són 2:15 del matí i avui anirem amb en Cristian, un noi d'aquí a l'hotel que és d'Holanda, que ens hem conegut i tot i ens vam fer amics. Anirem al mercat flotant d'aquí a Bangkok i després a la tarda en un principi anirem a entrenar al mateix lloc. Ja es veurà tot com vagi evolucionant, ara el que he de fer és anar a agafar una mica d'esmorzar i anar trobant Cristian. I anirem cap allà, suposo que amb taxi, tac-tac o a peu, no ho sé. Hello. Bye. Bye. Floating market. Here we go. Big market. Aquí ens arriba la barca, però el floating market al final és una ruta guiada. Bueno, ruta guiada, anem per al floating market aquest, que és en barca, i hem hagut de pagar 100 bahts. Ens ho han fet més barat. Hi! Ens ho han fet més barat per poder estar aquí, perquè no teníem prou diners. Nosaltres ens pensàvem que anàvem a un floating market que era gratis, i ens hem trobat amb aquest, que ens deien que podíem anar amb elefants, amb micos i no sé què. Els hem dit que res d'elefants, perquè no teníem prou pasta més, eren 3.000 bahts. Bueno, no foto. I aviam què surt ara, no sé. Good morning. How are you doing? New adventure. Yes, crazy adventure, crazy time. No funciona.
Bé, doncs són les 2:30 aproximadament. Ara hem acabat el tour aquest per dintre del mercat flotant, sense elefants, però bueno, hem agafat alguna per dinar, com heu vist, i ara estem tornant cap a Bangkok ja, i a la tarda mirarem aviam què fer. Al final no podré anar a entrenar perquè arribarem després de les 3, l'entreno em van dir que hi sigués a les 3, o sigui que no podré ser-hi. Segurament anirem a fer una mica de visita per algun dels llocs importants de Bangkok. Exactament no sé què farem, però bueno, ara el primer és arribar a l'hotel, agafar diners, pagar el taxista, que el pobre ens ha portat més lluny del que havíem d'anar, ens ha portat a un altre lloc i ara no tenim diners per pagar-lo. Però hem de donar-li els diners, tot i que intentarem regatejar una mica i bueno, aviam com va tot plegat. Vale, acabem d'anar al temple i està tancat, tanquen a les 3:30, o sigui que ara anirem amb en Christian a donar un vol per aquí i a seure a algun parc perquè ja estem bastant cansats i a mirar, a planejar una mica què fem a la nit. Res, ara ja estem aquí a prop de l'hotel a fer el sopar i soparem i al final demà al matí he decidit a les 9 del matí marxar cap a una illa que hi ha aquí a prop de Bangkok. Acabo de demanar una truita rellena. Hi ha una persona que sé que li sonarà una mica això de la truita rellena. Em vaig fer una a Vic i vull mirar aviam si la vaig fer del mateix gust que aquesta que em fan aquí a Tailàndia. I res, una mica d'arròs amb 4 gambes i coses d'aquestes. Així que res, demà al matí, sobre les 9, un bus ens passarà a buscar per aquí davant de la porta de l'hotel i aniré cap a una illa de Bangkok que es diu Koh Phangan, o no sé exactament com es diu, després ja ho diré bé. I la idea és poder estar allà uns dies també, més de relax, a la platja, sense gastar tant, perquè aquí a Bangkok és tot una mica més car del que tenia pensat. I ara, al haver-me accedit una mica amb el preu que he de gastar, amb els diners que he de gastar cada dia, he de fer alguna mica més relaxat i tinc moltes ganes de platja, o sigui que segurament això és la meva opció. Avui ha estat un videoblog molt rato xerrant, i això ha estat perquè, bueno, amb la tonteria hem estat tot el rato passejant i tampoc hi havia moltes coses que filmar, o sigui, era més que res converses entre jo i en Christian, o sigui que, bueno, suposo que altres dies ja podré posar més coses d'aventura. Ens veiem, va.